O sigui, està fent el casal del SEC, per tant... Del SEC? Del Centre Excursionista. Sí, per tant, jo crec que ha de ser aquí, no? Centre Excursionista. Ah, mira, ja els espero. Epa, va molt castellarenc, eh? Per cert. A la porta, eh? Bastant. Hola. Hola, hola. Bon dia, què tal? Hola. Què tal, Carles? Ostres, són tres Carles al cotxe, eh? Sí, sí, oh, sí, és veritat! Quina invasió! No, mira, Carles, posa't el... Mira, com el porto jo, així, aquí al cinturó. Vinga, anem a avaluar llavors, eh? Aviam. Castellarinitat, no dèiem, Anna? Home, la samarreta. Totalment, samarreta. És que la samarreta... Vale, sí, castellar... Sí. Samarreta, què més? La bossa que porta... Què posa l'altre? És del Consell, crec, diria. A veure? Del Consell que ve d'infància o d'adolescència. Sí. Ah, val. Porta bastant castellarenc. També és castellarenc. Sí, sí, sí. I de moment no porto res més a sobre, no, diria. Veig que portes un tatuatge aquí. Ah, sí, porto? A veure, no. Aquí tinc un del 08211. Ah. Ostres, ojo, eh? Això val per 10, eh? Això val per 10. I ja està, tatuat de castellà no porto res més. Ja està, bueno, eh? Bueno. De llumbos de castellà no n'hi ha, calçotets castellarencs, no... Tant de bo, tant de bo, eh? Molaria, escolta, no? s'han fet bosses, s'han fet templores, sí. Potser falta roba interior. La roba interior. Sí, roba interior també. Bueno, ja llancem una idea, no? No sé. Bueno, com ha anat? Estàs fent el casal del Centre Excursionista, exacte, eh? Exacte, del Corriol. Com ara, què heu fet avui? Molt bé, avui què hem fet? Avui ens hem anat d'excursió. Ens hem anat allà... Està bé ser el Centre Excursionista. Ah, sí, sí. Està bé anar-se d'excursió i no quedar-se tancat. Exacte. Sí, sortir a la natura, no? Sí, ens hem anat més enllà de l'Iran Patasques, pel camí de bombers allà. Hem anat a veure... Bé, res, hem anat a fer una mica de sortida i feia molta calor i hem dit, bueno, tu anem a fer una mica de jocs d'aigua, hem tornat i ja... Per mullar-nos una mica, o sigui, vinc suat, xop, tinc la motxilla xopa, però... Un dia tan rodó com tota la resta, la veritat. Però és aigua de Castella. Aigua de Castella. Jo t'anava a dir, quin optimisme, eh? Sí. Jo sempre, tu. Sí, sí. Jo sempre que també estic molt emocionat. Perquè quan em veu escriure vaig pensar, oi, quina aquella il·lusió, saps? Ser una d'aquestes persones escollides. I això que no sabia que estava escrivint a Josep, eh? No, tu vas fer de Maria i tu vas fer de Josep, no? Ah, sí, és veritat. Sí, sí. Jo tinc present, ja. Jo et veig i no penso en Maria. Però escolta, quantes coses fas, no? De tot, una mica, tu. Sí, sí, sí? Podem començar a fer llista, si voleu. No la fem perquè no acabaríem, no? Però... Exacte. Que sempre has estat tan actiu? Bueno, depèn, o sigui, com vaig començar? Jo vaig començar... Espera, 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 que la pilota de pàdel o tenis està aquí al costat, eh? Ah, està aquí aparcada, l'altre dia? Sí, és que aquest matí l'hem vist la pilota aquí, al pas de vianants. Sí. I tenien un dubte, no sabien si era una pilota de pàdel o de tenis. Tu jugues algun d'aquests dos esports o...? Ni una mica, no. Tu. O sigui, jo, bueno, és que jo amb l'esport sóc una mica inepte, una mica inadaptat, la veritat. Però sí? Bueno, tu, sí, sí. Ja camino molt pel poble, aleshores tu em puc mantenir bé. És l'esport que fas. Exacte, fer poble. Caminar. Llavors, aquesta tarda, per exemple, a qui la dedicaràs? Aquesta tarda? Què anava a fer aquesta tarda, això? A veure, tenia coses, eh? M'he de preparar els campaments, perquè el dissabte marxem de campaments amb el Sargantana. I m'hauria de començar a fer la maleta i tot, i tenia alguna cosa més aquesta tarda, però me n'he oblidat. No vas amb Google Calendar o alguna cosa d'aquesta? El portava, però ara cada cop l'utilitzo menys. Aleshores, tu, vaig fent. Tu, ara, menys el Google Calendar o el telèfon? No, el Google Calendar. Ah. Bueno, i el mòbil depèn del dia, tu només per la nit, perquè tipo missatges, quasi no els miro, només responc quan si tinc 10 minuts lliures, saps? Aleshores, o per la nit, o si algun dia tinc la sort després de dinar i puc fer una migdiada de 30 minuts, ja vaig rodó. Per tant, ara mateix agenda no... No tens agenda, eh? No. Ah, bueno, m'he d'organitzar el tema de les inscripcions a l'esplai, que hi ha famílies sempre que m'envien les coses tard. Un petó a les famílies aquestes, gràcies. No, i a fer-me la maleta, que demà sí que ho tindré més liat. Aleshores, tu... Li pregunta a tothom si tens algun racó aquí a Castellà, tu, perquè ja que estem amb el cotxe movent-nos i això, si has de, no sé, què t'agradaria veure o... Un racó de Castellà per veure, sí. Eh? Bueno, per veure, quin és el teu punt? Allà on t'hi trobes còmode, que t'agrada del poc. El meu lloc preferit és el casc antic, però clar, si hem d'anar al casc antic, a veure, com vulguis, eh? Però clar, el casc antic per conduir tampoc és una mica... Va, sí. Hem passat pel carrer, com es deia, el carrer Sant Iscle? Sí. Hem passat per allà, hem passat. Ojo, sense fregar, o sigui, res, no toques res, potser, eh? Ha passat perfecte. Ah, molt bé, molt bé. Vull dir que... Però, o sigui, aquesta part, o sigui, jo visc aquí pel carrer Prat de la Riba, tu, però aquesta zona, en veritat, ja fa anys que no la toco. La tocava abans quan era més petit, que teníem la colla d'amics, amb la família i tal,
però ara tu la plaça Europa, per exemple, ja fa dècades que no la toco. I els xorritos què? Els xorros, bueno, els xorros com passo per allà sempre, bueno, vaig amb la canalla i s'ho passen teta, de veritat, sí. O sigui, perquè aquest any també era el primer any del casal, del centre excursionista del Corriol, no? I clar, també el tema de la piscina, pel tema econòmic, i que les famílies potser, perquè tenim molts infants molt petits, no se'n tenen prou segur, doncs vam dir, doncs ens agafem un altre dia de xorritos, i s'ho passen, estan allà tot el dia, coincidim amb molts casals d'estiu. Mola molt també trobar-se a la resta de casals i estar així xerrant. Ah, doncs mira tu. I cadascú va identificat amb un color i amb una, no? Una samarreta. I sí, exacte, amb la samarreta. La nostra és la blava, és la de l'Esplai Corriol. És molt xula, tu. Em falta una del Xiribec i ja les tinc ja totes. Ja les tindries totes. Sí, sí. I tu, el teu armari com deu ser, no? Perquè clar, oh, ja. Si participes de tantes entitats... Veure, el meu armari és tot de coses, identitats de castellà, eh? O sigui, no tinc roba... Un museu, munta un museu. Hauria, no? O sigui, només tinc pantalons. Pantalons és de l'únic que no tinc res com patrocinat, per dir-ho així. Però perquè ningú s'hi ha posat, que si no es tindria. Efectivament, tu. Però és per sí, alguna cosa, no fan patrocinis. O sigui, tu muntes un acte i no dius, vaig a fer pantalons. És més típic la samarreta. Exacte, no? Que és fàcil, que queda més bé i més visible. Sí. Però escolta, alguna cosa li deu faltar a castellà, no? Per tu? O no? Està tot correcte. No sé, jo què sé, un Pans & Company. Encara em fan de Pans & Company. Bueno, calla, que avui hem sentit de... que desembarca de Castellà d'un fast foods. Ah? Jo he escoltat a... Els rumors, què són els rumors? Sí, explica, jo no me'ls sé. Són els rumors, quan jo vaig veure un vídeo ja fa un temps, de que al setembre venia una d'aquestes... O sigui, no sé si puc dir el nom. Clar, el McDonald's, sí, no? Sí, ja va ser. Em van dir que venia el McDonald's sí. I jo pensava, en sèrio, tu? Una altra d'això? Això és bo o és dolent pel poble? Jo per mi és molt dolent, saps? O sigui, la gent diu, uau, que bé, tindrem més menjar ràpid, però penso, a veure, tu, després estem recolzant tant el comerç local i totes aquestes vaines, i m'estàs dient tu que vols ara un McDonald's aquí al polígon perquè la gent se'n vagi allà quan tens aquí 50 allà mil coses? Hi ha molts joves que se'n van a Sabadell a menjar el McDonald's, veritat, també. Jo això ho trobo patètic, eh? Bueno, però ho fan. Llavors, dona'ls-hi l'opció. No, clar, estoy tan, o sigui, els donen l'opció, lògicament, jo no dic que no, eh? O sigui, si se'l fan, doncs vinga, benvingut, jo no el consumiré gaire, ja tinc el vida que el consumeixo tant en tant, saps? Aleshores, ja tenim un lloc de menjar ràpid, perquè en necessitem més. Si mira, castellà tampoc. Oh, crec que els porten gaire. Una Mac castellà. El què? Si es porten un Mac castellà, no diem que no. Mac castellà. Carlos, què és això de Mac castellà? Una hamburguesa que sigui amb ingredients. Seria vegetarià, segur. Un Mac castellà. Portaria un 4x4? Serien dos trossos de pa i un 4x4 al mig? No, perquè facin una hamburguesa al McDonald's que sigui. Ah, ja, però digui que seria una hamburguesa de 4x4, perquè aquí tothom té un 4x4. Pot ser. Digue'm, saps allò de la teoria dels 6 graus? No en tinc ni idea. Bueno, que coneixes tu, pots arribar a conèixer el papa. Amb 6 persones. Sí, 6 persones, exacte. No, segur que amb una teoria de 2 graus tens algú que té un 4x4. Segur. Pensa-hi. És que jo com de cotxes no sé tant, és que no sé pràcticament res, és que potser el meu tiet té un 4x4 i jo ni m'entero perquè no el sé identificar. Perquè soc molt paleto amb això, eh? O sigui, jo no m'entero de res. Què t'agrada a tu llavors, Carles? A mi? Què m'agrada? De tipus? De l'àmbit? Quin àmbit? Tu, no sé, què faràs? I el teu temps lliure, si en tens, et dediques? Sí, és que clar, el meu temps lliure, jo és que com ara tinc tan poc, ara mateix el que necessito és saber avorrir-me. Necessito ara moments com d'avorrir-me i penso, oi, no estic fent res i que bé m'ho estic passant, saps? O sigui, de quedar-me allà al sofà mirant sèries, que això ho faig a les nits, clar, però quan a vegades arribo tard, doncs tinc, doncs, me'n vaig a dormir a la 1 del matí i penso, vale, m'he despertat a les 8, que he d'anar a obrir el casal d'estiu. Aleshores ja t'entra una mica la bajona. Però durant el dia, doncs m'agrada molt anar, sincerament, anar a xerrar amb la gent, tu, anar a sortir pel carrer i anar-me al bar i a quedar-me allà tota la tarda i anar xerrant de la vida, o a un bar o a diferents bars. El que feia jo abans, no, com començar a conèixer molta gent, era, no tinc res a fer, estic a casa. Surto de casa, vaig al centre, i en trobaré gent i faràs per terres la xerrada i això. Sí, i li haré algú per anar-me'n després a prendre alguna cosa, a prendre una horxata, saps? Per exemple. I sí que ho feia i m'encantava, de veritat. Has parat aquí perquè volies veure si hi havia gent als xorritos? Sí, però estan tancats els xorritos a aquesta hora, no? Tanquen a 2:15. Ah. Perquè marxa el segurata. Hi havia uns quants, hi havia un casal d'estiu allà a la plaça Catalunya, com el parc, i ja està, que era el CIGE. Què domines els horaris de tot? Si jo pregunto a la biblioteca quin horari fa, també m'ho sabries dir. Sí, ara sí. O sigui, almenys el de tardes, perquè jo anava molt, i sobretot quan és època d'exàmens, en què ampliaven la jornada de 8 a 12 de la nit. Equipament, el CIGE, la piscina, a quina hora tanca? No, és que el CIGE, veus, com és un lloc per fer esport, el CIGE ni el trepitjo, saps? Aleshores tinc un rebuig.
això, però la biblioteca tancava... Abans del Covid tancava a les 8:30, a 8:40. I després del Covid va començar a tancar a les 8:00 i vaig dir, ostres, que malament entre això, de veritat. Sí, sí, perquè si treballes, per exemple, bueno, de multiesports, saps, al Sant Esteve, i estàs allà fins a les 6:30, després penso, tinc una hora i mitja només per fer feina i podria gastar molt temps més. Perquè jo quan més útil sóc és per la nit. Per la nit jo treballo molt més sota pressió. Jo penso, encara tinc 2 dies per fer coses. Ah, sí? Ets aquests quan els exàmens i tot això també hi treballo? Sí, l'última nit, però puc dormir 2 hores perfectament, I algun cop he anat d'empalmada. Però quina edat tens? Jo he fet 21 al maig. Clar, encara això, aquestes empalmades amb els 21 també ho diria jo. Clar. Són fàcils, no?, de portar, llavors. Sí, ara sí, però... Però sí, bueno, s'aguanta com es pot, la veritat. Ara, que porto una demacració, ha sigut a sobre... Aquest any ha sigut bastant duret, però perquè m'he compromès amb moltes més coses a les que pensava comprometre'm, i al final tu ja l'he liat parda. Clar, un cop... quan fas les coses a castellà, penso, vale, sí, m'ho he compromès perquè ho faig pel poble, i vinga, tu, ho tiraré endavant. Però clar, aquest any l'he liat parda i he fet coses fora de castellà, i l'he liat amb patates, no? I he pensat, bueno, tu, ja fet-lo fet, ja menjo les bronques molt justificades per no haver-me compromès a les coses, però bueno, tu... Perquè on més t'has implicat, Carles, aquest any? Clar, em vaig ficar a la presidència del moviment d'esplais del Vallès, saps? Clar, m'hi vaig ficar perquè doncs, el moviment passava per un moment que no hi havia relleu de junta, i jo era una persona que portava només 2 anys allà, doncs, com a la Junta, com a vocal, però només organitzant com a activitats per la resta d'esplais i tal, i ara m'havia ficat com a la coordinadora política, on hi havia tot el meollo i moltes altres feines més administratives, que jo en veritat no sabia ni podia fer-les. Aleshores em vaig ficar com perquè el moviment no es quedés com despullat, no? Sí. I vinga, vaig dir, vinga, però ja la vaig liar, tu, em vaig comprometre i vaig deixar molta gent penjada, que és una de les coses per les que ho he passat una mica malament aquest any, però bueno, tu. De tot s'aprèn una mica, tu. Ja està, ara ja... Aquest any, en principi, ja s'acaba tot. Aleshores, tu, tornaré a quedar-me a castellà només. No vull fer res fora de castellà, perquè si no sé que la liaré, parda. I quins projectes tens, ara? Ara, doncs mira, ara acaba la uni. Em falta només un any de carrera. Què estàs fent? Educació primària. Però la universitat és horrible, o sigui, no li recomano a ningú. Calla, no diguis això, no! No, perquè és una privada, o sigui, és una privada. La puc dir i no m'entra cap mena de por, he de dir. Ah, doncs digue-ho. No m'agrada la UIC, la Internacional de Catalunya. Ja està. Però això on es fa, això? Això, hi ha 2 seus, una a Sarrià i una a Sant Cugat. Jo estic a la Sant Cugat, afortunadament, que ho tinc més a prop. Però de veritat, estic tan... Sí. És horrible, és que de veritat jo penso que aquesta gent està ensenyant a futurs docents, Ostres. Bueno, i la de futurs docents que hi ha allà també m'espanta una mica, la veritat, Però bueno, tu, de tot s'aprèn una mica. Aquí on vas estudiar? Com? Aquí on vas estudiar, aquí a l'escola? Jo vaig estar al Casal, vaig estar des de P4. Mira, hem passat aquí a prop ara, sí, exacte. Quasi l'encerto. He vist a la cuinera marxant d'allà amb el cotxe, tu. Ara, l'has vist? Sí, sí. Hòstia, no m'he adonat, això. No, però no passava amb el cotxe. Encara hi mantens relació, diguem-ne... Sí, perquè sobre el Casal jo hi treballo molt, quan m'ho demanen i tot, fa per fer, doncs vinga, Carles, em pots fer una substitució del menjador? Doncs jo sí, i tant, encantat, perquè sobre a molts, i als estius també he estat molts anys fent de monitor allà, o sigui que en veritat jo tinc i mantinc un gran record del Casal, i els nens encara me'ls trobo i ens saluden, i jo, ei, com esteu? Saps que alguns me'ls trobo que són així, penso, ai, Déu meu, senyor. Ja, què? Bueno, algun dia te'ls trobaràs que estaran rajant de la universitat. Efectivament. Jo diria, ai, quins temps aquells, em faig gran. Ja ho dic, això, amb 21 anys, em faig gran, saps? Imagina't tu, quan tinc la teva edat, Anna. Oh, sí. Això ja serà dur. Això ja serà dur, Es nota que em té confiança, Home, doncs li tinc molta. Però el bo de l'Anna és que no es fa vella, saps? Gràcies, Carles. La veus? Sí. Va bé saber-ho, això. L'Anna va ser la meva monitora fa 10 anys, potser al menjador, i mira, tu, jo la veig idèntica. Mira, i ara fa il·lusió que ell a vegades també fa de monitor de menjador, no? Exacte, sí, sí. És divertit, això. Com era el Carles així de petit? Com dius, perdona, Carlos? No, estic fent una entrevista. Sí, ara m'està fent la pregunta. No, sí, a veure si te'n recordes, jo. Apuntava maneres de castellanitat, diguem? Sí, jo crec, així, xerraire, no? Xerraire, sí, ha sigut. Una persona molt activa. Sí, sempre ha sigut, això.
Sí, xerraire, jo crec que sí. Et donaven molt de, diguem, sí. T'insistien molt perquè mengessis, perquè no callaves, o com... Ai, jo era el que no menjava mai, o sigui, jo he sigut un nen, però d'aquests que li agafes un fàstic, perquè jo quan he sigut muntant al menjador penso, la veritat jo era així de cabró? Penso, mare de Déu, el que han hagut de pagar, o sigui, i a sobre els monitors amb els que vaig treballar al casal, són els monitors que em tenien a mi de petit, i penso, com són capaços de mirar-me la cara, saps, ara, saps? O sigui, perquè jo era un nen, però molt, molt dolent amb el menjar, no menjava pràcticament res, de veritat. Però, bueno, ara, i ara això, què, ha canviat? He millorat molt, eh? Les úniques coses que no puc menjar encara són el tomàquet, el tomàquet i el kiwi, tinc el trauma de no menjar-los mai més. Tomàquet? Per què? Quina sensació tens quan menges tomàquet? No, és el que no t'agrada. No sé, és que no m'agrada, però és que ja, o sigui, però hi ha coses que no menjar de petit, com el puré, les cremes i això, que ara m'encanten, però el tomàquet li vaig agafar un rebuig tan fort que és que no el puc ni obrar, de veritat. Només puc amb les salses i això sí, però el pa, veus, el pa sucat no m'agrada gens. Sempre no, no ets de pa amb tomàquet? Amb oli només, saps? O sigui, pa amb oli. Ostres! El tomàquet és inflamatori, per tant... Veus? No passa res, tampoc, si no menges, no? Exacte. Ja, però aquesta cosa de pa amb tomàquet... Clar, pa amb tomàquet, però bé, no et jutjarem per això, perquè portes una samarreta de castellà. Pa amb oli, pa amb oli sal, en veritat, ja és un bon menjar, això. La capsa de blaumut, també. Sí, exacte, tu. També. Si deia blaumut, no podia estar equivocat. Vam dir moltes coses, blaumut, també. També. El noi aquell que fa anar... Com es diu aquell instrument que feia anar? Com una serra, no? Anava allà... No ho he vist mai, un concert de blaumut? No. Jo no. Hi ha un el que fa el violinista i que va amb una mena de serra o així, toca... Ho he pensat jo, de violí. És que vam venir a l'auditori fa temps, però ara no ho tinc present, eh? Un digeridú. No, clar, però és que era com una serra, llavors la fa vibrar i fa un soroll. A la cançó aquesta de bicicletes, o la de pa amb oli i sal, ja... Carles, ha sonat l'alarma per això? Ha sonat l'alarma fa molta estona, no sé on et deixem, Carles. Ai, si us va bé el... No sé si us va bé per la plaça de Catalunya o si no, una mica més a prop vostre. No, plaça Catalunya. Plaça Catalunya. Com voleu, eh? Catalunya. Vull perquè és que he d'anar fins allà ara, m'he d'anar amb el meu pare a dinar i això. Que avui és dijous paella. Sí, és tradició, això, a casa teva? Sí, això, a casa meva, tota la vida ha sigut dijous paella. Que també és un grup de música. Paella? Ah, també és un grup... És un grup de música, dijous paella, tota la raó. Ah, dijous paella. Però quan arriba dijous, el meu pare i jo diem, avui és dia... I a la cançó, no? Sí, sí. Avui és el dia de menjar arròs. Arròs, però amb què? Perquè, no sé, avui he sentit que deien, no és paella si li poses no sé què o no. Ceba. Clar, és que jo com no soc tampoc... No soc valencià, no tinc criteri. A mi em foto una paella de marisc, una paella de carn o una mixta, i jo me la menjo tota. Si està bona, si val la pena. I la cuineu a casa o l'aneu a buscar? Depèn. Avui, com som, el meu pare i jo només, que segurament anirem a buscar-la. O anirem a seure a algun lloc, tu. Hi ha paelles molt bones. Plaça Catalunya, orienteu-me, sisplau. Ah, aquí a l'esquerra. Aquí el semàfor a l'esquerra. Vale, eh? És a dir, al Parc Catalunya, refereixes o no? Sí, bueno, sí, al parc, la plaça Catalunya. Ah, però... Plaça Catalunya, sí. On els xorros. Sí, sí, jo és que li dic parc, no li dic plaça, m'equivoco, no? Aquí castellà és plaça de Catalunya. És a Sabadell, no?, que diuen parc. Ah, exacte. Jo que a Sabadell no tinc res a veure. Sí. De fet, fa un moment, Carles, que també sortia més el tema de la música, vessant artística, també, tu també has fet obres de teatre, has estat implicat en aquest sentit. Sí, sí, jo he fet, home, clar, porto 6 anys a espaiar, no?, fent teatre musical, he fet guitarra, i ara començaré piano, aquest curs vinent, ho faré amb una amiga meva com a 4 mans. Doncs sí, sí, a mi el teatre musical sempre... Jo sóc un friqui, o sigui, tinc aquí, per exemple, la Mamma Mia tatuat també, o sigui... Què dius? Sí. I què tens d'haver aquí de Mamma Mia? Aquí com les 3 figures de la dona, la Tania i la Rose, tatuada sent el Super Trooper. Espera, que es vegi aquí a la càmera, allà. Aquí, perdó, aquí. Ai. Sí, es veu. Aquí les 3 tatuades. Però són tatuatges com molt de... petit, de pinzell finet, eh? Jo tinc tatuatges d'aquests de pinzell petit, molt fi, que me'ls fan, tu. Una exmonitora del Sargantana. Tot queda a casa, al final. I a castellà. A veure, si em veu aquí. Però sí, sí, i m'encanten. Llavors cantes? A veure, d'aquella manera, saps? O sigui, jo porto anys fent teatre i això, però jo ho faig bàsicament perquè m'ho passo bé, perquè tenim un grup molt maco, les de teatre, una profe estupenda, i jo li dic, doncs vinga, tu anem a fer això. Aquest any vam fer Mamma Mia casualment, no?
I cada any anem fent, que aquest any ja deixo teatre perquè no em donava la vida, no? Perquè vull apuntar-me a altres coses i vull deixar altres coses, saps? Tio, com que teatre, doncs ho deixo un moment, però per això m'apunto piano i també m'apuntaria a Diables, per exemple, que és algo que tinc pendent, saps? Aleshores tu aniré fent, saps? I què has fet llavors, Mamma Mia aquest any? Mamma Mia aquest any... I què, però què, quin paper tenies? Ah, jo feia l'Sky, que és la parella de la Sophie, una de les protagonistes, junt amb la mare, no? Sí. Doncs era, bueno, que jo tenia un paper bastant com secundari, però ja m'anava bé per no implicar-me massa tu i no haver de fer tantes coses, perquè home, si no, no em donava temps. El nòvio del protagonista que es casa. Bueno, sí, ja, però en veritat, com l'Sky, en veritat, està allà com... El nòvio sempre és com figuració en frase. Que anàveu de buzos, també, com a la pel·li. Que anàvem de què? De buzos, de... No. Hi ha una escena que van disfressats de... Sí, a la cançó Leo George la Famí, doncs no. Sí. No ens donava el material per poder fer això. Sí, està molt xulo aquest any perquè no s'havia fet mai de tenir com els personatges adults, que són la dona, els pares, les mares, eren persones adultes, i la Sophie, l'Sky i les amigues d'això eren persones joves, saps? Aleshores, està molt bé com... Era molt tot... Home, vam fer música en directe i tot. Ai, sí, Déu meu, sí. Un dia vam anar a cantar al Calissó, vam cantar pel mercat que vam fer... No recordo com es diu. Un mercat que vam fer aquí al Salsa la Boadella. O sigui, en veritat, has fet moltes coses per allà, tu. I anem fent. I ens agrada... Ens ho passem molt bé, la veritat. És que és perquè ens ho passem bé. No busquem la perfecció, busquem passar-nos-ho bé. Molt bé. Passi, que... Perquè aquí estem a les fosques. Sí. Aquí. Doncs moltes gràcies, de veritat. A tu, Carles. Se m'ha fet molt curt, això, eh? Sí, però escolta'm, ja repetirem en un altre moment, eh? Quan vulgueu, ja estic aquí, sempre. Jo mai surto del poble, de veritat. Fora jo no conec res, de veritat. Un capítol 2, fem un dia. Exacte, per tornar a xerrar una estoneta més. Oh, i tant. Doncs moltes gràcies, que vagi bé, eh? Igualment. Igualment, adéu, bon estiu. Que vagi de gust la paella. Això, bon profit. Adéu. La paella que ha de ser sense... Com és això? Ha de ser... Sense ceba. Sense ceba. Sense ceba. No, ha de ser que no pot portar marisc. Si no, és arròs amb coses. La paella ha de portar conill. Però clar, carxofes. El sofregit de la paella sí que li poses ceba, no? No, crec que... Tampoc? Crec que no, perquè la ceba... Sí. La ceba fa que l'arròs estigui més tubet. Llavors, això, els mestres paelleros diuen que no. Ho haurem de preguntar, doncs. Hem de preguntar a un expert en paelles, o un expert en paelles. Exacte. O un expert en paelles. Bueno... Tio, no pares, Carles? Ostres, unidó, no. Jo que us volia aprendre més i comença a dir, no, l'any que ve faré piano, faré diables... Però ha estat bé que diu, deixo algunes coses per començar-ne d'altres, no? Això... Jo pensava, mira, una mica com el canvi d'armari, no?, que diuen a vegades. O sigui, si vols comprar-te roba, abans treu altra roba que ja no et poses, no? Però és una mica això, deixa per deixar entrar, no? Que bonica metàfora, Anna? Bueno, mira, m'ha vingut així.